L'auditori del Palau de Congressos de Girona ha estat l'escenari per celebrar la tercera audiència pública del projecte ferroviari de Girona. Un esdeveniment que té com a objectiu posar a disposició de la ciutadania l'estat actual de les obres, les actuacions previstes a curt i llarg termini i la resta de processos incoats pel consistori. Entre els temes més rellevants d'aquesta tercera audiència hi ha hagut la presentació de la proposta i el calendari del projecte d'urbanització de la plaça Europa. En aquest sentit, s'ha anunciat que el Parc Central de Girona quedarà reposat d'aquí a un any. El consistori, a més, ha presentat iniciatives diverses com la creació al barri de Sant Narcís de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà aquest mes de novembre, creada amb la voluntat de donar resposta a reclamacions ciutadanes i de donar un servei de mediació del defensor del ciutadà. El més important que tenim entre mans, que és el projecte ferroviari, arran d'una banda de les novetats que no esperàvem, que és l'exclusió dels pressupostos generals de l'Estat del tren convencional, i de l'altra, doncs, de la pròpia execució de l'obra, perquè està arribant al seu final. Alguns elements són preocupants pels ciutadans, alguns hem tingut la capacitat de negociació i d'influència a Madrid perquè es replantegin, com són aquests famosos edicles que havien aparegut. A dir, ja s'ha compromès a fer enrere aquesta operació, i cosa que agraïm, i d'altres són lligades a algunes no explicacions històriques d'aquest projecte que parteix, que té un pecat original, i és que no va ser prou participat en el seu dia, i aquest pecat l'anem arrossegant, intentem conjurar-lo, combatre'l, costa, però a mesura que ens anem apropant al final, se'ns acaba el termini per prendre decisions crítiques. He fet una invitació a que tots plegats ens posem a treballar en aquests mesos que van d'avui fins al mes d'abril de l'any que ve, que és quan ha d'entrar en funcionament el tren, i que amb aquest calendari que els hem presentat avui siguem capaços de fer allò que espera la ciutat de tots nosaltres, que és una gran proposta perquè quan Adif acabi l'obra, el Parc Central no només recuperi l'aspecte que tenia, sinó sobretot sigui molt millor del que no era. Durant l'audiència, que va durar aproximadament unes 4 hores i on es van escoltar, anotar i recollir totes les reclamacions dels veïns i veïnes que van voler participar, també es va confirmar que Adif enderrocarà, a demanda de l'Ajuntament, part de les construccions sobredimensionades que fins ara s'estaven aixecant sobre la llosa de l'estació.